Hola a tots, anem a parlar de l'herència lligada al sexe. Com ja sabem, el sexe està determinat pel darrer parell de cromosomes sexuals, els cromosomes XX i els cromosomes XY. En el cas de les femelles, tenen dos cromosomes X, i en el cas dels mascles, tenen un cromosoma X i un cromosoma Y. Els cromosomes X i Y tenen una zona comuna i tenen una zona diferencial. En aquesta zona diferencial trobam gens que poden estar alterats i que determinen malalties com la ceguera nocturna, el daltonisme o l'hemofília. D'aquesta manera, les dones poden ser portadores si tenen una còpia alterada. Poden tenir la malaltia si tenen les dues còpies alterades. En el cas dels homes seran o normals si no tenen la còpia alterada del gen o poden ser malalts si tenen la còpia alterada. Anem a veure un exemple aplicat d'herència lligada al sexe en el color dels ulls de les mosques. En aquest cas d'aquí veiem que tenim un mascle que té el cromosoma X, un gen alterat que representant de color vermell, i tenim que se creua amb una mosca femella, per tant dos cromosomes X, que té les còpies normals del gen. Quan fem els creuaments, on tenim el següent. Si creuem aquest amb aquest, obtenim aquest individu. Si creuem aquest amb aquest, obtindrem un individu semblant. Si creuem aquest amb aquest, obtindrem aquest individu. I finalment, si creuem aquest amb aquest, obtindrem un individu mascle igual que l'anterior. D'aquesta manera, tindrem femelles que seran portadores però no malaltes i tindrem mascles normals.